Molt bones, humans! Soc Antoni Llama i benvinguts al meu segon unboxing. Bones, senyors, feia molt de temps que no editava vídeo. Com tots sabeu, els que seguiu Dragon Ball Humans, els que em coneixeu personalment, els que seguiu els streamings a Twitch, etc. Sabeu que sóc un gran defensor d'en Krillin i com no, tant en Krillin com l'Eddie Witch són figures molt difícils de trobar, almenys pel meu tarannà o els meus gustos. Com ja sabeu, a mi no m'agraden les figures amb excés de violència, sinó que m'agraden més amb un caire una miqueta més amigable o més natural, no? Com us vaig ensenyar la vegada anterior d'en Son Goku quan arribava al torneig de les arts marcials amb aquell paraigües de tela que estava superxula. En aquest cas hem trobat una. Ha sigut difícil de trobar una figura de l'Eddie Witch que no fos sexualitzada perquè la majoria o tenien una postura massa suggerent o anaven excessivament carregades de pit, que no em semblen lletges, però potser no és el que estic buscant, no? Llavors m'he trobat amb aquesta, que és una figura de Van Presto, és de la Matchmakers. Concretament, aquesta figura és just aquell moment que té l'enfrontament amb en Trunks al futur, quan en Trunks torna de la batalla contra en Cèl·lula. Llavors parteix d'una base, que és una figura que porta una parella que en aquest cas és en Trunks. Dintre de poc també tindrem un Krillin tirant un Kienzan en aquelles escenes amb l'armadura de guerrer de l'espai, no? Aquells capítols on sortia Namek just abans que fos sacrificat per en Freezer. De veritat és una figura que espero amb moltes ganes, espero tindre-la aviat i ensenyar-vos-la més endavant. Però de moment us ensenyarem aquesta, així que, nois, anem a disfrutar-la. Com ja sabeu, senyors, per mi ha sigut un plaer fer aquest unboxing. Com ja sabeu, l'he comprat a Global Flix. Com sabeu, marca Van Presto. No surt qui és l'editor, no surt qui és el creador, així com l'altre sí que en teníem per part d'en Yamashita. Però bueno, és una figura que es queda molt maca, posada, està molt ben perfilada, sobretot la línia dels ulls, etc. És molt maca, molt disfrutable. Així que, senyors, de veritat, doneu-li un tiento. Recordeu, doneu-li un like, doneu-li a subscriure i un petó enorme. Senyors, ens veiem a la pròxima. Adéu-siau. I recordeu, millor la tècnica que no la